Doncs parlem d'aquest Samà, que segueix corrent com sempre i segueix guanyant partits, en aquest cas, amb partits molt bons de 40 minuts, i direu, i quan no eren molt bons, què? Doncs sublims, que és una miqueta la clau d'aquest partit, perquè el Samà va fer un segon quart escandalós. Et diria que 30 minuts són molt bons i després n'hi ha 10 que hem d'afegir, aquests 30, que són immillorables, perquè que facis el parcial que fas al segon quart de 23-6, és una cosa brutal. I et dic que el partit va començar una miqueta més estrany, perquè, per exemple, el Samà passa amb només una cistella en joc en 5 minuts, el primer quart, va costar de notar, era un partit complicat, de molta defensa, mira, aquí tenim la Marina Pérez, si abans la menciones, de molta defensa, de molta brega, però és cert que aquesta igualtat s'esvaeix al segon quart. Arrenca la cosa ja amb un 15-2 i al final el parcial és de 23-6. Amana Palacios, Mireia Creixell, que acabaria amb un doble-doble, per ser la Mireia, més de 10 punts i 10 rebots, i amb la pròpia Marina Pérez enxufant dos triples en aquest segon quart, aquí la tornem a tenir, que és immillorable per les de Rubén Tenor, i que després, Carlos, és el que assenta les bases, no? Perquè l'equip, que segueix fent un partit molt bo, és a dir, no és un alt i baix, no és una muntanya russa d'ara ho faig molt bé, ara molt malament, no, ho fa molt bé tot el partit, però a part aquest encara una mica millor, no? És una victòria brutal, eh? Sí, la veritat és que sí. Comença una miqueta amb dubtes, potser, i al final, des del final del primer quart fins al final del partit, es basa la seva victòria en una defensa extraordinària, per mi. Jo crec que a partir d'aquí marquen les bases del seu joc, i quan es troben còmodes en defensa, en el qual poden robar, poden sortir corrents, és un equip super, super perillós, en el qual, si et descuides un moment, com es demostra en el segon quart, com bé dius, fan 23 punts i el rival només 9, i això és fonamentalment d'una defensa coral per part de totes, i això dona la sensació d'un equip sòlid, en el qual no afluixen des que comencen a treballar fins que acaba el partit. És un martell, és tota l'estona. I al final, i no oblidem que això ho fan a Copa Catalunya. Clar, aquest és el tema. És que aquest és el grau d'exigència de tot plegat. El partit està sentenciat ja al tercer quart, el Samà de fet marxa de 20, perquè segueix en aquesta línia defensivament com a autèntiques gosses de presa, no? Les jugadores de Rubén Tenor, perquè deixen en només 10 punts el joventut l'Hospitalet. Ja l'havien deixat en només 6 en el segon quart, el partit està sentenciat, i sí que és veritat que si mires al darrer, doncs es nota la relaxació típica de veure que la victòria no se t'escaparà, mai perilla, les coses com són, però sí que és veritat que el joventut l'Hospitalet aprofita aquest últim quart per maquillar d'alguna manera el marcador, comença amb un parcial de 4-16 aquest últim quart, es posen a 8, però repeteixo que mai perilla, el Samà torna a posar-se cap problema, i al final amb un parell de triples acaba sentenciant el partit. No són 20, són 11 al final, els punts de diferència, però tot plegat en el que dèiem, no? Una gran victòria de les de Rubén Tenor, la que fa 11 ja d'aquesta temporada, que passes de competir totes les pistes i, a més, a casa, no només de competir-ho tot, sinó de fer-se fortes i de guanyar molts. Sí, et converteixes en un equip a tenir en compte a casa, en el qual és molt difícil guanyar-te, on has de saber com a equip rival que has de fer les coses no bé, superbé, que no tens marge de desconnexió, perquè tenen moltes eines, a part de la defensa, a nivell d'atac, et poden sorprendre ja des de corrent amb pilota o sense pilota, des de la línia exterior, si les seves jugadores estan entonades. I a més, si sumes que el teu rival per sobre ha perdut el partit i pots començar a enganxar-te a la classificació per la part de dalt, jo crec que això els donarà una motivació extra pel següent partit, per veure si comencen a escalar en aquesta categoria. I la veritat és que molt bé, per això ho deien, que estan fent una molt bona temporada. No sé quins eren els seus objectius a principi de temporada, però com ho estan competint, jo crec que hauran vist que potser potser els seus objectius han de variar, perquè ho estan fent molt bé en una categoria que és supercomplexa. Clar, ara fa 4 dies van visitar la pista del Prat. El CB Prat era un equip que, com el Samà, va pujar l'any passat de primera catalana, i potser sí que en aquest enfrontament individual, que per cert es van endur les de Tenor, es va veure que el Prat ha fet un passet endavant, però que en canvi l'evolució del Samà, la progressió d'aquest sènior femení, d'aquest interesport a l'àrea, fins i tot no és d'un pas, sinó d'un parell o tres, no? D'aquí que, repeteixo, estiguin al nivell que estan. Sí, i
I ja no només això, sinó que al final com ho has fet, perquè tothom moltes vegades intenta omplir-se la boca de que ho fan en jugadores de la casa, i realment aquest equip sí que és aquesta estructura en el qual tenen moltes jugadores que han estat a la casa durant molt de temps, que sí que potser han sortit fora a lligues estrangeres a estudiar i que ara han tornat a donar el seu punt d'experiència a l'equip, i al final en aquest sentit has d'estar molt content perquè és un equip teu, que has treballat durant molt de temps perquè puguin arribar allà, i que ara les jugadores, que són relativament joves, puguin gaudir d'una categoria amb tanta solvència. Això demostra que són jugadores que potser ja no en aquesta categoria, però poden donar un saltet més en categories més endavant. Clar, ara mateix, per sobre de la Copa Catalunya, hi ha Lliga Femenina 2. Correcte. Per sobre de Lliga Femenina 2, Lliga Femenina Challenge, que és aquesta invenció també de fa 4 dies de la Federació Espanyola de Bàsquet, i per sobre hi ha Lliga Femenina Endesa, és a dir, màxima categoria. Abans n'hi dèiem ACB, que és on està Perfumeries Avenida, el Girona, on està el Barça, Sant Feliu en aquesta temporada, on hi ha el Cadí la Seu, d'acord. Ubicats aquí estem, més enllà de Lliga Femenina Challenge, aquesta temporada la Federació Catalana de Bàsquet ja ha dit que farà una categoria més, n'hi afegeix una, entre Lliga Femenina 2 i Copa Catalunya. Ara el Samà està a Copa, no pujaria a Lliga Femenina 2, sinó que vol posar-hi una categoria intermitja. En futbol, la de primera catalana cap a tercera es diu Superliga, i en bàsquet, aquesta que va de Copa a Lliga Femenina 2 es dirà Supercopa. Els dels noms són... No s'escarrassen molt. Brainstorming. No? I al final, doncs ja està. Va, Supercopa. Supercopa. Ara tenim la Copa Catalunya, doncs Supercopa. I us explico com funciona això, perquè ara mateix el Samà, jo penso que té tots els números per competir l'any vinent a Supercopa. És una cosa estranya. L'han de formar 14 equips. En bàsquet masculí, per exemple, també passa, però com hi ha més grups de Copa Catalunya, es repartiran els equips que pujaran a Supercopa. Aquí no. Aquí, grup de Copa Catalunya femenina, només n'hi ha un. Per tant, hem de saber que molts d'aquests equips estaran l'any vinent a Supercopa. Doncs bé, aquesta Supercopa es formarà amb els equips catalans que baixin de Lliga Femenina 2, podrien baixar un, dos, tres, seria el màxim. Doncs, per tant, ara mateix n'hi ha un que sembla despenjat, perquè l'Olivar està fatal, per tant, sembla que el conjunt aragonès baixarà. Per tant, en principi, dos catalans que podrien acabar baixant d'aquesta Lliga Femenina 2. Hi ha una wildcard que s'ha reservat la Federació Catalana de Bàsquet, i després, per tant, falta posar-hi 11 equips més. Aquests 11 equips surten de la Copa Catalunya actual, és a dir, d'aquesta classificació que ja podeu veure i que, per tant, ocuparien del número 1 al número 11 dels equips que tenim ara mateix en aquesta Copa Catalunya. Evidentment, el Samà hi entra de ple, però és que, a més, hem de tenir en compte que els 4 primers classificats d'aquesta temporada, compte, els 4, el Samà està a una victòria de la quarta posició. Els 4 primers classificats, això potser sí, sembla una altra lliga ja, però és així, juguen al play-off per pujar a Lliga Femenina 2. En el millor dels casos, com que enfrontes amb altres rivals territorials també, en pujarien 2 d'equips. Per tant, si pugessin aquests 2 equips, sigui el que sigui, encara n'hi hauríem d'afegir 2 més. No anirien de l'1 al 11, anirien al 12 i al 13. Evidentment, no hi ha descensos, per tant, el Granollers, i poso els noms que hi tenim ara mateix, es quedaria a Copa Catalunya, però, Carlos, tota la resta són equip de Supercopa l'any vinent. En el millor dels casos, en el pitjor, gairebé tots, també. Sí, sí, en aquesta estructura ideada per Federació Catalana, té pinta de que el Samà i aquests 11 equips restants són equips de Supercopa. La veritat és que a veure com acaba, perquè moltes vegades es planteja d'una manera i quan s'acaben les temporades, a vegades Federació Catalana ho acaba reestructurant segons aquest wild card, i al final diu, bueno, pues en comptes d'un, fent dos per contentar molts equips, perquè a vegades això també passa, però té totes les papadetes de que si ja no és per una via, potser per una altra, de jugar en aquesta nova categoria. I per tant també hi haurà un munt d'ascensos a Copa, perquè la Copa queda deserta, només tindria un equip, dos o tres com a màxim. Tots els equips de primera catalana que han de començar a pujar, de segona i tercera, i així successivament. A veure si acabem pescant alguna cosa important a la comarca, i a veure també el Samà, perquè si al final s'estrenés en aquesta Supercopa Catalana, seria una autèntica passada en una categoria. Sí, a veure també quines són les peticions de camp de joc, llicències federatives, cànons, perquè moltes vegades en aquestes categories
ja a Neva, per exemple, no? T'obliguen a tindre un metge, abans tenien una ambulància i metge, i al final només metge. Sí. Llavors, moltes vegades, per moltes ganes que tu tinguis... No? I que el cost també de la categoria. De la categoria hem de també hem de veure si el Samà vol anar a màxims o prefereix, no, mira, ens quedem a Copa, que també per nosaltres és una categoria atraient, però clar, també tenint en compte que el nivell, òbviament, acabarà baixant una miqueta. Que al final seria un ascens entre cometes, perquè et quedaries a la mateixa distància correcte que estàs ara d'aquesta Lliga Femenina 2. Però vaja, correcte, els que sou habituals del futbol, de l'handbol o de qualsevol altre esport, ja sabeu que de tant en tant fan aquestes reestructuracions, et tornes una miqueta boig i fins que no s'estabilitza doncs no ho acabem d'entendre. I si a sobre teniu equips a primera, segona o tercera federació de futbol, ja ni te digo, perquè el Rubiales i els seus amics correcte sembla que tornaran a revertir i que ara desapareixerà i això i tot volen tornar a fer segona B, és igual, un escàndol. No diré el que penso perquè no em toca. Vols que ho digui? No, no, no.